Bueno, em presento, soc Aureli Segarra i aquest és el projecte de Bobalart. Ara li explicaré a Eric com va començar tot això i a tots vosaltres i bueno, farem una petita tour per aquí, pel projecte, tot el que significa i el que vull fer. Bueno, anem des del principi. ¿Qué es eso? Aureli? Nespres. Això són nespres, però és el nespres japònica. Originalment és de Japó. Aquest any no han tingut gaire aigua, són petits. Si tenen més aigua són més grans. A la zona d'Alacant, en una comarca, són experts en cultivar aquest nespres japònica. Després, el nespre europeu, de veritat, és aquest. Es diu capellanet. Ara està en flor, no és comercial. Quan vaig plantar els arbres fruiters, en el catàleg d'arbres fruiters, clar, sortia aquest també nespre tradicional europeu i jo li vaig preguntar quin és aquest i quina diferència hi ha, i va dir bueno, aquest és dels arbres d'abans de la guerra. D'abans de la guerra vol dir que abans eren cultivats aquí, però després no eren populars ni comercials, perquè el fruit té un període molt, molt curt on es pot menjar, el gust és una mica amarg, si el menges abans d'hora és astringent i si el menges més tard no és agradable, per tant, és un fruit... Jo encara no l'he gaudit molt. Sí que n'he collit i tal, però no he acabat encara de trobar-li ja el nespre japònica i l'europeu, però confio en ell també. Aquí és un hort de fruiters. L'hort de fruiters el vaig dissenyar amb la màxima varietat possible de fruiters que es puguin adaptar aquí al terreny. Per tant, són 10 línies d'arbres. Alguns s'han mort, però he tornat a replantar i tampoc estan acabats del tot al final. Hi ha llocs lliures per a abocats i per a altres espècies més subtropicals que també s'adapten aquí. I aquí hi ha els nespres europeus, nespres japònica, magraners, darrere dels magraners hi ha caquis i també totes les associacions d'arbres, com que són en línia, tenen un dispositiu especial per a adaptar les necessitats d'aigua. És a dir, que també hi ha un lineal o dos d'arbres de la família dels prunus, ametllers i cirerers, que no necessiten tanta aigua, i així pots tancar i pots seleccionar qui necessita més i qui menys. Perquè, clar, s'ha de fer també pensant en l'aigua, que és un recurs limitat. I aquí, albercocs, prunes. Aquests s'han prosperat molt i al costat està la zona una mica disaster, que són els cítrics. Que siempre... Necessiten més aigua i molta més cura i abonos i adobs. I clar, només m'ha sobreviscut aquesta línia, un llimoner allà, i hauré de tornar a reintentar aquí amb els cítrics, perquè necessiten molta aigua. Aquesta àrea d'aquí és per a projectar un hort, perquè també està tota la disposició d'aigua, ja va haver-hi hort. Ara, allà estan sortint cebes, que van quedar de l'any passat. Cebes, aquí hi havia melons i síndries. Aquí hi ha restes de cebes, ja estan en flor. D'aquí es poden extreure llavors. Aquí vaig tenir tomaqueres, així que no seria estrany que tornessin a sortir tomàquets. Una de les principals coses que s'ha de fer quan comences un projecte, que és el que em vaig plantejar jo, la finca té una forma molt allargada i l'orientació respecte al sol. Per tant, havia de calcular el disseny, que fos un disseny progressiu i adaptat a la funcionalitat que tindria després, perquè plantar arbres és molt important saber on els plantes, perquè no es poden mudar com les petites plantes. Llavors, els arbres necessiten anys de creixement i tot. Per tant, aquí vam fer un bosc mediterrani. El projecte me'l va fer un paisatgista, el Sergio Lobato, i va ser un intercanvi. Jo li vaig fer unes classes de francès i a canvi ell me va fer el projecte de paisatgisme. Després ell se'n va anar a viure a França, on va tenir una feina molt bona durant 4 anys. Va ser un win-win mutuo. I durant aquests anys va créixer el bosc, que el van plantar superpetit a planters d'un vivero de la Generalitat Valenciana, i són espècies autòctones aquí al bosc. Darrere el que veieu és la baseta del Bobalà, que aquí a Benicarló és molt representativa. És un petit entorn natural
i té una petita bassa, un llac petit. I hi ha molts ocells i també espècies invasores, perquè la gent ha deixat de tot crancs americans de riu i altres espècies. I tortugues que, clar, no sabem si són les mediterrànies o les invasores, són difícils de distingir. Un dels motius pel qual vaig començar a plantar el bosc aquí i després vam dissenyar aquella bioconstrucció que es veu aquí, que està feta amb ales de palla i fang, era perquè aquesta zona, des d'on està aquest xiprer cap a baix, és una zona superinundable quan hi ha temps de pluja torrencial. Però és superinundable recentment, a causa d'una transformació. A darrere hi ha una mega finca d'explotació massiva de tarongers i quan la van transformar van desviar l'aigua, que abans anava per diferents llocs i no s'inundava. Des d'aquella transformació, aquesta part de la finca s'inunda de tal manera que l'aigua baixa com si fos un riu per aquesta zona. Per tant, no era prudent tenir un cultiu o una zona habitable aquí a l'entrada. Havia de ser més enllà. Una prova de les inundacions massives que ara penses és impossible aquí que hi hagi, pues és que va arribar l'aigua a tombar això i jo vaig trobar herbes fins a aquesta alçada, és a dir, que l'aigua eren 50 centímetres i va tombar aquest petit mur que jo ja havia dissenyat amb sortides d'aigua i pas d'animals perquè les serps, els conills, les llebres entren i surten i els ratolins de camp, tots els animals petits poden passar per aquí i l'aigua també. Però va superar les meves previsions perquè la inundació va ser superpotent i pum, s'ho van portar tot i tota aquesta zona, uau, una macroempresa compra uns terrenys, fa una transformació i afecta després a molta gent, però no té responsabilitats. Tradicionalment sí baixava un petit torrent, però un petit torrent que ja estava instal·lat. Ara, els últims mesos, hem fet un treball de neteja aquí, que ara veureu, en previsió a les pluges i els incendis, tenir net tot això, que era el torrent. Aquest era el petit torrent tradicional, no fins allà, tot allò. Aquest petit torrent ja servia per canalitzar l'aigua que de manera natural baixava per aquí antigament. Després de la transformació ha vingut l'aigua de més llocs i bum! Ara hem resolt una mica el problema per acabar de tancar, però sense obstaculitzar la sortida d'aigua. Per tant, hem col·locat una petita divisió, però deixant molt d'espai perquè pugui passar l'aigua sense que caigui tota. Aquesta és l'entrada de la finca i l'entrada de la finca coincideix amb el torrent. Per tant, el camí, cada vegada que ha plogut, el camí se n'ha anat. Ara vaig fer aquesta petita entrada molt més estable. No sé si resistirà les properes pluges. El disseny del bosc m'està agradant molt. Hagués preferit un pi pinyoner, però el creixement del pi pinyoner és molt més lent. Aquest és el pi blanc, que creix més ràpid, i l'he combinat amb alzines, o carrasques, que es diu aquí. La carrasca, el creixement també és lent, i després hi ha gent que no estava prevista, com una palmera que ha brotat inesperadament, una olivera. Són naturales de aquí, aquestes palmeres. Estas sí, aquestes sí que les vaig plantar, les petites, els palmitos, però aquesta palmera no, ha sortit esporàdicament. Estic molt content perquè és una d'aquestes palmeres que el morrut, la plaga de l'escarbat picut ha exterminat quasi totes les palmeres així i aquesta ha crescut ara aquí i està feliç. Això és un arbust, no arribarà a ser arbre, és un arbust, 4 o 5 metres, però aquest sí que arribarà a ser un arbre, l'alzina. Per tant, el paisatgista va dissenyar un nucli central d'un arbre amb 2 o 3 arbustos per crear petites masses forestals. Aquí, per exemple, hi havia el pi amb el palmito. Això és una gamberrada del porc senglar, el jabalí, que ve aquí en aquesta zona i clar, fa destrosses. Aquí, això és un avellaner. Un avellaner, una noguera,
allà hi ha una altra petita noguera, aquest pi també va sortir esporàdicament. Oh, i aquí està enterrada la mascota del meu pare. Clar, estem en el procés de netejar de tot aquest marge. Això serveix per frenar una mica la destrossa de l'aigua quan l'aigua era raonablement controlable. Venia, baixava, es canalitzava i sortia, però ara ja no és raonablement controlable, perquè també el canvi climàtic s'ha accentuat i la transformació del terreny sense un pla lògic fa que els cabals d'aigua, les avingudes, siguin molt més intenses i afectin molt més a terceres persones. És a dir, el que ha fet una macroempresa ahí darrere ens afecta a tots els petits veïns de per aquí baix. La instal·lació de l'aigua com és un recurs escàs, aquí l'obtinc a partir d'un ASAT. Un ASAT és una societat agrícola de transformació, hi ha un pou col·lectiu. En su dia els propietaris ja van decidir si formaven part o no d'aquest pou col·lectiu per explotar els aqüífers d'una manera raonable, repartida i pagant, clar. Per tant, jo vaig pensar, encara que jo tingui dret a consumir tota l'aigua que necessiti més, perquè aquesta finca tenia dret a 3 accions d'aigua, amb una acció d'aigua pots regar una hectàrea, segons el que tinc entès. Pots transformar i fer de regadiu una hectàrea. Aquesta finca fa 1,5 hectàrees. Tinc 3 accions d'aigua, per tant, tinc molta aigua per poder consumir. Però jo no vull exercir aquest dret a l'extrem. És a dir, soc conscient de la manca d'aigua i optimitzar l'aigua. Aquesta part d'aquí encara no l'he netejat molt perquè hi ha molts petits arbres fruiters i els vull rescatar abans de netejar-ho. Són pomers, amb una aixada i tal, els podem rescatar i replantar-los a un altre lloc. Si han crescut és perquè tenen aigua. Les oliveres bordes creixen també esporàdicament. És molt interessant el seto, la tanca, tancar les finques amb la valla així metàl·lica no m'agrada, però normativament és una solució i una defensa si davant de després de qualsevol risc, si tens animals i s'escapen o el que sigui. És necessari perquè hi ha molta densitat de població i tens una responsabilitat civil a tercers. Només així amb un seto controlat ja n'hi hauria prou, estalviaríem el metall i totes aquelles coses, però bueno, després una companyia d'assegurances et diria és que no ho tenies tancat, és que bla, bla, bla. Va contra el sentit comú, però t'obliguen a consumir més coses innecessàries. A mi m'agrada ja una tanca així i vull replicar això a l'altre costat perquè aquests setos diversos ajuden molt més a la biodiversitat. Aturen les plagues perquè es prefereixen quedar-se a viure allà tota la comunitat d'animals que s'autocontrolen. Els ocells, que mengen insectes, els insectes que pol·linitzen. Un seto variat multiplica la biodiversitat. Té moltes propietats molt bones. I el meu veí, que ja t'he presentat abans, ell ja va començar aquesta funció fa molts anys i jo la vull continuar també i replicar-la al costat de baix. La bioconstrucció d'aquí té una història particular. Al principi, amb uns amics, clar, vam decidir que aquesta part del terreny tingués una funció social. Com que està més a prop de l'entrada, tingués una funció social per compartir amb altres i aprofitant que també està més a prop de la baseta, aquesta massa forestal d'aquí meva contribuís amb la massa forestal de la baseta a tots els animals que hi viuen, els esquirols, els ocells, els que... Era com sumar i cooperar. I a part perquè també la zona és inundable, així que el més smart que vaig pensar va ser això. I aquella casa en un principi havia de ser un projecte d'escola lliure, perquè jo també sóc mestre d'escola i estava molt d'acord amb aquesta iniciativa. Vam trigar tant de temps a fer l'escola lliure que els nens que havien de venir a l'escola lliure ara ja van a l'institut. Així que es va demorar. Eren projectes d'estiu que s'anaven allargant i allargant. Per tant, l'escoleta lliure va transmutar a un nou projecte que va ser una biblioteca de llibres gratis, aquí enmig del camp. Era un projecte hiper romàntic, però va morir d'èxit, en part perquè tothom volia aportar llibres, però a la gent li costava molt emportar-se'ls. Per tant, vaig tenir superàvit de llibres, encara no estava acabada del tot, i ja la casa
que encara no ho està, i ja estava plena de llibres. Per tant, van començar a venir alguns ratolins, els llibres es feien malbé, jo intentava treure llibres fent un projecte de book crossing als pobles petits, amb la moto, i deixar en llocs llibres en maletes especials i coses així, però entraven més llibres dels que sortien. Per tant, vaig trucar a dos amics excel·lents, a dos llibreries que hi ha aquí a prop de segona mà, a la Templanza de Peñíscola i la Romàntica d'Amposta. Em van ajudar. El projecte s'ha reencarnat en aquestes dues llibreries que ja estan consolidades i ja funcionen i tenen un flow més constant de llibres. Ara, actualment, al desmantelar la biblioteca, se reconvertirà en un club caní. He trobat uns amics que són educadors de gossos i de persones, perquè moltes vegades els gossos i les persones, si no saps com tractar-los, tens problemes de convivència. Per tant, ells es dediquen una mica a la rehabilitació d'aquestes relacions entre Canis lupus familiaris i Homo sapiens sapiens. És divertit, és que no sé per on començar a explicar. Jo vaig descobrir a Hundertwasser, que és un artista, pintor, ecologista, arquitecte, filòsof, però austríac. Una mica rebutjat per tothom perquè no era del tot pintor, no era del tot arquitecte, no era del tot filòsof, no era del tot ecologista, però era una mica de tot això, molt renaixentista. I les boles daurades de dalt són un petit homenatge a Hundertwasser, i també la coberta vegetal del sostre. Hundertwasser, en la seva teoria de les 5 pells de l'home, on la primera és l'epidermis, la identitat, el context social, el planeta, les 5 pells de l'home, la casa també era una pell de l'home, doncs també va treballar sobre aquest concepte, i després un altre, el dret a la finestra i el dret a l'arbre a la finestra, que des de la finestra poguessis veure un arbre o que fins i tot plantar arbres als terrats de les cases. Allà la casa de Hundertwasser a Viena és supervisitada, és com una barreja de Gaudí, un Gaudí psicodèlic, però que funciona molt actual, molt del segle XX. He de dir que quasi tots els elements són reciclats. Lo més que puc ho reciclo. I aquestes llàmines de fusta venien d'una construcció anterior en un càmping i les vaig anar retallant i les vaig posant així en disposició. És un petit homenatge a l'antic mercat vell que hi havia a Benicarló. Hi havia un mercat a principi del segle passat i tenia aquesta cenefa. Per tant, era una mica entre la tradició i recuperar icones arquitectòniques d'aquí de la zona amb aquestes boles daurades a lo Hundertwasser, una mica un mix-mix. És que puc explicar pràcticament l'origen de cada una de les coses que he reciclat aquí. Aquesta finestra la vaig trobar al carrer a Barcelona. I em va encantar perquè era una finestra amb una forma diferent. Pum, cap a casa. Aquesta porta també està reciclada a algun altre lloc. Ui, ara no podem entrar. Quan vindrà Víctor i Lea, perquè ja han estrenat ja la clau Després entrarem dintre. Els banquets també són reciclats, les plantes rescatades del carrer. L'altre dia em van regalar, perquè quan comences a reciclar ja la gent ja te conoce i ja te van portant coses. Me van portar aquesta cuina de ferro que servirà per al sistema de calefacció d'aquí dintre, que no serà gaire necessari, perquè la casa és superaïllant, és molt eficient. Però també per si vols fer un te o el que sigui, no utilitzes ni gas. Amb petits materials d'aquí de troncs petits o el que sigui, ja pots escalfar i fer un cafè o el que sigui aquí a l'escola canina. I restaurarem aquesta cuina antiga. Té un forn, té diversos sistemes. I pot servir per a moltes coses aquesta cuina econòmica antiga. Mira, hem restaurat la finestra. Està perfectament restaurada. Aquí hem d'acabar la façana. La façana s'ha d'acabar i tinc ja el material en uns sacs. Són uns sacs de preparat. Això d'aquí ho vaig fer jo de manera manual. És fang, arena i palla. Però l'acabat final, que ha de ser molt més fi,
i a més professional, ve d'una empresa de Girona, d'argila, i te venen aquests sacs que et deixen un acabat fantàstic. Després, quan ho filmarem a dintre, veureu que l'acabat no té res a veure. Aquí s'ha desgastat una mica per les pluges, perquè cal tenir sempre un voladís d'1 metre per protegir el fang. Aquest és el model Nebraska. El model de casa de palla a Nebraska, amb sostre autoportant, és de 5x5. Com que vaig tenir 2 intents de construcció que van fracassar i a la tercera van anar a la vençuda, però jo no confiava del tot en que el sostre verd pogués resistir la pressió de la terra, l'aigua i tot el pes. Per tant, vaig incloure un element de seguretat extra, que era una superviga al sostre, així de gran, al mig té un puntal, i aquí fora aquests puntals de reforç. En principi no seria necessari, però com que vaig tenir 2 fracassos, no volia morir sepultat per la meva idea. Per tant, vaig assegurar-me que el sostre fos un sostre superpotent. I ara l'objectiu és que aquesta planta, que creix molt i molt ràpid i necessita molt poca aigua per créixer, que la farem créixer per dalt pel sostre, és cobertora, no pesa molt, i al mateix temps després crearà com una cascada verda per tota la casa, i fa flors a l'hivern. A l'hivern, quan quasi no hi ha flors, gairebé no hi ha flors, aquí hi ha flors, unes flors precioses de color rosa, en forma de campaneta, i a davant hi ha bugambília i gessamí, que és més... La bugambília té una coloració més espectacular, púrpura, i li donarà un toc de color. Ja està començant a brotar. Està començant a brotar aquesta bugambília, llavors, pum, aquí estarà així púrpura, i allà hi ha el gessamí amb totes aquelles floretes. Aquí hi ha 4 moreres que fan una ombra espectacular. I ja hem començat a posar una hamaca. Uf, està una mica high cap a dalt, però bueno, està bé. Oh, la vista és superguapa. Jo crec que serà... Bueno, finalment és un col·le de gossos i famílies. No és una escola lliure, però és un col·le. I estic interactuant amb molta gent, i això és superimportant i bàsic. Quan comences un projecte així, si ho fas sol, estàs abocat al fracàs. Sol ningú ha aconseguit res a la natura. La humanitat sempre s'ha organitzat, ha cooperat, ha fracassat fins i tot cooperant, ho ha tornat a intentar, llavors després és una constant prova d'assaig-error. I amb el temps ja vas veient amb quins col·lectius o persones pots tenir més flow, no t'has d'ensorrar. Sempre t'equivocaràs, però cada vegada menys. I has d'estar preparat per a petits cops o petits fracassos. Ja veus la casa, la vaig haver de fer 2 vegades i a la tercera va la vençuda. I bueno, i ara veurem més invents.